L'any 2012 s'aprova la mesura de govern Convivim Esportivament. Aquest programa està finançat per l'Institut Barcelona Esports i gestionat per la Fundació del Consell. L'objectiu? Promoure l'esport com a eina de cohesió i transformació social en les ciutats. El Convivim és la continuació d'un programa que es va crear el 2008 sota el nom de l'Esport Ens Fa Iguals i que posava el focus sobre la zona nord del districte de Nou Barris. Actualment, l'abast del Convivim Esportivament arriba a 9 districtes de tota Barcelona i acull a més de 2.500 nens, nenes i joves cada setmana. Però quins són els àmbits d'actuació del Convivim? Aquest consta de dos plans. D'una banda, l'Aprenent Esportivament agrupa aquelles activitats esportives en l'horari no lectiu celebrades en centres educatius on l'oferta és dèbil o fins i tot inexistent. Bàsquet, críquet, dansa, futbol, hoquei sala, patinatge, bàdminton... L'Aprenent oferta un ampli ventall de disciplines i estableix vincles amb l'escola o institut on es desenvolupen de forma regular. Un gran protagonista d'aquest vincle és l'AMPA, que participa activament en la coordinació d'activitats i jornades lúdico-esportives celebrades durant el curs i on es busca implicar cada vegada més a les famílies. D'altra banda, el Convivim, en coordinació amb serveis i entitats de barri, compta amb el Pla d'Eines per la Convivència, una resposta a les necessitats i demandes dels joves que utilitza l'esport com a vehicle per l'empoderament, la prevenció de conductes de risc i fins i tot per retornar al sistema educatiu o accedir al mercat laboral. Amb el temps, inclús, bona part d'aquests joves es converteixen en monitors i monitores de la Fundació del Consell. A més, dins d'aquest pla han nascut projectes en col·laboració amb altres entitats com la Lliga Skate BCN i Cricket Jove Barcelona. I no ens oblidem de la gran festa Convivim, una jornada de cloenda de caràcter familiar al complex de la Mar Vella, on tots els participants del programa exhibeixen la disciplina esportiva que han practicat durant el curs. I fins aquí les parts més destacades del Convivim. Però què passa amb la metodologia de treball? Aquí entra en joc el programa Q, que garanteix una pràctica esportiva de qualitat i generadora de valors. El programa Q consta de diferents formacions i un seguiment individualitzat del monitor o monitora per millorar tant les seves capacitats tècniques i pedagògiques com el seu coneixement en qüestions de gènere i gestió de conflictes. Una de les formacions més destacades tracta sobre la implementació del model ISOC en les activitats del programa Convivim. Aquesta formació, que compta amb el suport de l'Observatori ISO, brinda una guia als monitors i monitores per transmetre a infants i joves una sèrie d'habilitats i capacitats per a la vida a través de l'esport. En definitiva, hi ha moltes formes de participar i de parlar del Convivim Esportivament, però n'hi ha una que el resumeix a la perfecció. Es tracta d'un programa en constant evolució que s'adapta a les necessitats de les persones i als barris de Barcelona.